Li desitjo molta sort. Segur que amb el bon joc vindran els bons resultats. Visca l'Espanyol! Ser d'aquí, representar l'Espanyol com a primer entrenador, vilassarenc, són moltes coses, moltes emocions, estic molt, molt content. Crec que hem començat bé, però tenim que anar encara inclús millor. Intentarem donar el màxim perquè l'Espanyol faci una gran temporada, que gaudiu del joc, i us puc assegurar que li dedicarem tot el que faci falta. Veig a la gent il·lusionada i a mi em fa molta il·lusió que la gent estigui contenta. Per tant, més responsabilitat encara per al cos tècnic de l'Espanyol per treballar al màxim perquè la gent pugui seguir disfrutant. Us puc assegurar que ho donarem tot. Moltes gràcies. Sí.